doncs en fem la idea fins que estàs allà i ho veus. I allà està com desendreçat en pavelló. Que bona noció, aquesta història. Senyores i senyors. Una estratègia que evidentment té com a propòsit desenvolupar l'ecosistema d'intel·ligència artificial a Catalunya, generar, retenir, crear talent en aquest àmbit digital, però també, com un dels seus propòsits, té treballar de forma conjunta també amb la societat el que és l'ètica algorítmica i, per tant, aquelles pors que sorgeixen sempre quan hi ha noves tecnologies que apareixen i ha passat en el passat, intentar acompanyar aquest procés. Fer també que aquesta estratègia tingui la component d'humanisme tecnològic que ha de tenir una estratègia que acompanyi una estratègia com és la de la intel·ligència artificial. Coneixement i el talent tenim claríssim que són els elements claus que marcaran la competitivitat dels territoris i de les empreses en els propers anys. Impulsarà i promocionarà la intel·ligència artificial, per suposat també. A base de ser fiable, a base de ser integradora, a base de ser dinamitzadora d'oportunitats. Estratègia d'intel·ligència artificial de Catalunya. Mireu, aquest acte d'avui es pot veure des de molts punts de vista. Si voleu, com un punt de trobada de la societat del coneixement i de la revolució digital per una banda, com un pas importantíssim per crear aquest hub d'intel·ligència artificial al nostre país, però a mi, si em permeteu, a mi m'agradaria que també el sapiguéssim veure com un esdeveniment també d'autoestima col·lectiva, d'autoestima del talent dels professionals d'aquest país, dels investigadors, de la gent de la recerca i també de l'aposta que es fa del govern per aquesta intel·ligència artificial, per aquesta estratègia, per dotar el país d'una estratègia i d'encaminar-lo decididament cap a aquesta idea del futur del país.